Molt bé, gràcies, Quim. Maria? No, patir. Gràcies. Molt bé, presento el següent ponent. Un moment que haig de fer un canvi d'ordinador. En Pep Casas. Pep, ja pots... Ell diu que no vol pujar, diu que vol estar per aquí perquè li sembla més... que estarà més a prop de vosaltres. Ja està? Molt bé. Doncs gràcies. I sí que he demanat perquè, de fet, heu tingut diverses ponències i com em posi a parlar aquí 45 minuts us mataré, no? De fet, ara últimament estic donant classes d'emprenedoria i una mica el que em trobo és que em diverteixo molt si hi ha una mica com de debat o realment no es fa una classe així com us expliqui moltes coses, sinó que intentaré, com que tinc un micròfon aquí, us intentaré a veure si podeu participar. Deia el Quim si sou feliços. Saps què m'ha passat, Quim, a mi? Mira, he treballat, us explico. Jo ja vaig treballar, vaig estudiar economia, vaig treballar primer General Electric, després em vaig anar a treballar a Leroy Merlin, no sé si coneixeu Leroy Merlin, fa 11 anys, i després vaig treballar a Apple. Jo era el market leader d'Apple, portava la part de botigues i la part online. I jo dintre jo soc nascut a Manresa, tenia bastants emprenedors com aquí, com així, no, tinc que muntar alguna cosa. I un dia vaig anar amb un professor i li vaig dir, vull emprendre. Però em va dir, escolta'm, potser ara que et fiquis en una empresa és molt arriscat. Pots emprendre d'una manera que es diu emprendre invertint. És a dir, agafes els estalvis que tens i els divideixes i inverteixes en molts projectes. Això és el que em dedico. Soc el que es diu un business angel o un inversor privat. I, curiosament, al moment on estic en una situació de més risc a la meva vida, on tinc potser els ingressos, a vegades vens una startup però passes anys que no, és quan soc més feliç. Te diré que ser més feliç quan treballava a Apple, no? Ostres, doncs no, la felicitat realment m'ha vingut. Gràcies. Sí. Perfecte, o sigui una mica... És superinteressant. Després de la teva presentació ara aquí per l'AUSA, una presentació negra d'inversió i tal, la tinc que fer tan divertida com ho ha fet ell, perquè Neoco Capital, inversió, però veureu que us pot ser útil als emprenedors que esteu aquí perquè entengueu com pensen els que inverteixen en startups, mica què tenen al cap. Jo, a més, soc president del que es diu l'Associació Espanyola Business Angels, que és una associació que representa tots els que inverteixen en etapes inicials en projectes d'aquest tipus. Els inversors també, perquè us donaré la meva visió. El Juanjo, que ha insistit molt que vingués, perquè a mi, en principi, em fa com molt respecte explicar com invertir, perquè és una cosa bastant complicada i bastant personal, i cadascú ho fa diferent, però crec que en aquest aspecte jo explicaré la meva visió, la que tinc jo, el que he vist. Jo sempre he pensat una mica diferent, he tractat de pensar diferent. I a vegades, quan penses diferent, trobes alguns camins, perquè realment ara al món de la inversió en startups hi ha moltes startups i molts inversors, amb la qual cosa o fas alguna cosa diferents o realment et trobes una mica encallat. Aquí, què està passant? Que s'engega i s'apaga? M'imagino ara que posareu. Anem a veure del que us parlaré. Com invertir en startups? El que jo crec que és la clau d'èxit d'un projecte, si esteu sobretot aquí emprenent i els que esteu invertint, hi ha un detall que ara està molt de moda, que és una senyal, una petita senyal que pots veure si un projecte realment ha fet la feina abans de sortir o quan està llançant-se i realment redueix les possibilitats de fracàs. A l'altre, ja. Doncs em posaré aquí. Unes dades de què està passant al mercat, també si arribo. Què està passant? Que sabeu que hi ha un boom increïble amb tot això de startups a tot el món. I una competència és una actitud. Una actitud. Una actitud que té a veure amb el que es diu, per què els que eren semblaven mals alumnes al col·legi, resulta que amb el món startup, no sempre, però hi ha grans genis que a l'entorn startup són capaços d'adaptar-se a aquest entorn i semblava que al col·legi no eren exactament els millors alumnes. Jo aquí tinc aixeco la mà perquè em passava una miqueta així. La primera etapa, sobretot, em deien que no sabia. Jo crec que hi ha una sèrie de coses que estan passant que ho fan molt útil. Dec ser jo? Soc jo el que ho faig o no? No. Aquí. Marc de referència, que és veritat. Parlo més d'empreses d'alt creixement, altes necessitats de capital i alta tecnologia. Però això no és emprendre. Emprendre hi ha molts altres elements. És veritat
que està passant una cosa, això és el cicle normalment d'aquestes empreses. Són empreses que perden diners durant un temps, us ensenyo el gràfic, si mireu, us explico. Què està passant? Empreses que perden 3-4 anys un diner, per la qual necessiten un capital extern. Necessiten que algú els hi posi diners al principi. Però normalment són projectes tecnològics. No sempre, hi ha molts negocis, segurament els negocis que feien a Manresa o que s'han fet a Girona, escolta'm, tu amb què et finançaves? Normalment en què ens finançaves? Doncs amb les factures dels clients. Tu tenies uns clients, amb això anaves invertint i anaves tirant. Diguem-ne que pel tema tecnològic, que necessites 3-4 anys, 5, 6, perdre diners, necessites una època on perds diners i aquí vas posant, necessites capital extern. S'està donant que la majoria, cada vegada més projectes per funcionar, necessiten que li posin diner de fora. I això està amb el marc del que és la transformació digital i hi ha una transformació digital molt gran. Cada vegada ens pensem que s'ha acabat, però els propers 20 anys venen encara més oportunitats de negoci. I s'ajunta els tipus d'interès baixos, que això de tipus d'interès baixos, jo sí que vaig estudiar economia, m'he passat més al tema d'administració d'empreses, però en principi sembla, espero que això no es gravi, però sembla que hi ha una tendència a l'economia més a llarg plaç de mantenir els tipus d'interès baixos. Això què passa? Que la gent està invertint, estan entrant moltíssims diners al món que es diu el venture capital, el món d'aquesta inversió en startups, sigui directament o a través de fons. I hi ha la teoria, si us explico molt ràpid, que es diu un tipus d'interès neutral, diuen que cada vegada hi ha més estalvi al món de diners, que normalment té a veure amb que s'han creat societats a Àsia i Amèrica que estan acumulant molt diner, i aquest diner, quan el van a invertir, es troben que els projectes nous d'inversió requereixen molt poc capital. Per fer WhatsApp, una empresa que va valdre més, van invertir molts poquets diners. Moltes de les empreses tecnològiques es necessiten pocs diners. Si tu estàs a una economia on els nous projectes requereixen poc capital i hi ha molt capital a l'economia, o sigui, hi ha molta oferta de diner i poca demanda, els tipus d'interès sembla que a llarg plaç seran baixos. Què passa? Que la gent busca rentabilitat. O sigui, la gent està oferint idees de negoci noves i per un altre costat hi ha molt diner, una explosió, que després us donaré les dades, amb el món de la inversió en startups, que aquí a Girona també està passant, però és que està passant a Barcelona, a Madrid, està passant també a altres llocs, València, Bilbao, hi ha ciutats a Espanya que estan en canvi radical i hi ha tot el món, hi ha tota Europa. A què ens dediquem els que invertim? Fem 3 coses. Primer, atraiem projectes, els filtrem i els seguim. I jo aquí us demano, a veure si algú es vol atrevir, deu estar encès aquest micròfon, no? No veig que no estigui encès. Què creieu que és el més important d'aquestes tres? Si vosaltres tingueu un temps limitat, a què li dedicaríeu més temps aquí? A seguir els projectes que hem invertit, a filtrar o a traure'ls? Més o menys? Qui em pot dir? A filtrar. A la part de filtratge, la segona part. És a dir, tenir els projectes i fer un bon criteri. Després us explicaré una manera, que hi ha un mètode simple de com filtrar projectes. Després el compartirem. Qui pensa que potser no és el més important el filtratge? Atraure. Per què? Per què és atraure els projectes el més important? El tema de l'estadística, no? Quan més volum de projectes atregui, més possibilitats tinc de filtrar, més possibilitats tinc de... Més volum. Tu dius que tenim que treure volum de projectes. Qui pensa que potser és el seguiment? El seguiment. Tu creus que és el seguiment? O sigui, tenim perfecte, una de cada. Per què? Bueno, seguint el que em deia ma mare, és més difícil mantenir que traure. Més difícil mantenir que traure. I et vull fer una pregunta. Què passa si no fas bé, si no atraus bons projectes? Què et passa quan estàs fent el seguiment? Bueno, sempre pots tornar a fer la roda. Sí, però ja estàs... Quan has invertit, ja has invertit. Diguem-ne, és molt important fer el seguiment i després explicaré un detall, una pista que compta amb la gent que està molt propera als projectes que inverteix. Quedo el micròfon, o sigui, gràcies. Però jo us diria
I deixa'm que us expliqui una anècdota del que considero que és més important. Tinc un temps limitat i passaré una mica ràpid. Amb una anècdota pràctica, jo considero que el més important és atraure els projectes. Per què? Realment, mira, avui ha sortit el Referente, que és una mica la web principal on explica temes de startups, els 100 business angels més importants. I jo no hi estic allà. I em van trucar i dic, no, és que no vull aparèixer. Per què no vull aparèixer? Els ajudo, els ajudem des de l'associació, està molt bé que hi hagi un mitjà, però el dia que surts a una llista estàs mort, perquè reps uns 20 o 30 projectes diàriament. I és quantitat. Potser quan m'has dit quantitat no m'ha agradat tant. Mireu, un dia, fa ara 10 anys, rebo a través d'un emprenedor d'èxit que estava als Estats Units i vaig dir, digue'm projectes que coneixis. I diu, mira, ve un brasileño que ve a Espanya, que estarà 2 dies, que està buscant una ronda de financiació. Molt bé. I li vaig enviar un e-mail amb aquest, em va passar el seu e-mail i em va enviar el projecte. Jo tenia el projecte que em va imprimir unes 15 o 20 pàgines en negre i la lletra blanca, com si això ho imprimíssim. Un tio nascut a Manresa com jo, que ens agrada, saps? Som bastant agarrats. Vaig pensar, vaya emprenedor, que el que fa és posar-me en negre i em gasta mig tòner, perquè quan imprimeixes en negre, però vaig tenir aquesta. Però us he donat una pista del projecte ara, amb el que us he dit. També us he donat una pista quan deia que hi venia de Brasil. L'home va venir, el vaig trucar per telèfon, que estava a Barcelona i no em va contestar. El vaig tornar a trucar, sabia que estava 2 dies, no em va tornar a contestar i l'endemà li vaig enviar un e-mail. Dient, escolta'm, que jo ja he invertit en diverses startups, em dedico, m'han passat el teu projecte i m'agradaria poder parlar. No em va contestar. Què tenia que haver fet en aquell moment? Algú que t'imprimeix en negre i no contesta diverses vegades. Què tinc que fer? Què té que fer un inversor? En aquest cas. Més? Encara més? Però he posat 2 mails, 2 trucades de telèfon. No, potser no dono pistes. Jo crec que aquests casos que em passen a mi, que els explico, potser serveixen perquè s'us quedin. Algú que pensa que tenia que haver fet alguna cosa... Normalment, sí. Bueno, però aquest és una... Dins del món de la inversió, en general, sempre a vegades allà la majoria dels alumnes del màster maleducat, que diu que imprimeix i que no tens que contestar, deixa-la estar perquè ni contesta ni tal. El projecte que us he donat, digue'm. Segurament. Potser, com diu ell, hagués tingut que agafar el cotxe i anar-lo a buscar a l'aeroport i dir, escolta, mira on he invertit i mira qui soc. Projecte es deia Cabify. És dels projectes que han tingut més revalorització a la història del Venture Capital a Espanya. Vaig perdre la possibilitat d'invertir en un projecte fantàstic. L'aprenentatge quin és? Quan atraus projectes, els bons projectes, quan estigueu aixecant capital, teniu que fer un procés d'explicar que realment teniu bastants inversors que us interessen. Si tu vas a demanar a un inversor, sisplau, he anat per tot arreu i ningú vol invertir en mi, normalment no et faran cas. Sempre tens que tenir una actitud, perquè els bons projectes, què els hi passa? Els bons projectes tenen els inversors ja pràcticament aparalolats, que es diu. És a dir, una de les primeres senyals que ens donem compte, nosaltres no volem quantitat. Nosaltres, i això ho miren els fons què miren, com nosaltres. Quants projectes ets tu que els has anat a buscar i els has trobat, dels que has invertit, i quants són gent que t'ha enviat projectes a tu? Nosaltres el que ens agrada és que siguem nosaltres els que anem a buscar, que jo m'enteri que hi ha projecte, que agafi el cotxe, el vagi a buscar i allà trobi la possibilitat. Si tu el que estàs fent és esperant que t'envien els projectes, normalment t'arribaran els projectes descartats pels altres inversors. Això és normal. És a dir que per mi la part d'atracció de projectes és la més important. I com la feu? Doncs és una manera especial. Jo faig servir des d'emprenedors d'èxits que els truco i que els dic, escolta, em coneixes? Perquè la gent que ha muntat projectes que els hi va bé són molt bons detectant projectes al costat. Per exemple, em dedico a donar classes o anar a llocs també amb l'interès més de potser conèixer gent que està llançant projectes. I els tens que buscar, aquesta atracció la tens que fer qualitat, la tens que fer per qualitat i d'una manera diferent. Si jo em poso a la llista i dic, enviï'm projectes,
seré incapaç, que el filtratge és molt important, seré incapaç de filtrar 1.000 o 2.000 projectes. Tinc que intentar filtrar-ne pocs perquè, diguem-ne, els que m'han arribat són tan bons que el filtratge se'n faci més fàcil. Digue'm. Sí, la meva pregunta és, com saps si els projectes són bons? Com ho analitzes? Doncs ara t'explicaré un mètode. Jo, com que vaig treballar a Apple, allà és una empresa espacial, amb coses bones i dolentes. Hi ha diverses coses que vaig aprendre. Una era la simplificació. Si us mireu un telèfon, és que és tot el disseny, els enllaços, tot és simple. Vas a Cupertino, a la seu, està tot net. O sigui, simplificar. No els agrada gaire els PowerPoints i les presentacions PowerPoints, no, el Keynote, que és el programa que fan servir, no els agrada gent que presenti coses molt complicades. Molt, no sé, una persona que a vegades, gràfics molt complexos, etc. I jo tinc un mètode que ara t'explicaré, que està basat en el Rob Jones, un professor de la London Business School, que l'he simplificat i que és el que faig servir i em permet olorar, però és que tinc casos on no he invertit. Jo he invertit, he dit que no a projectes que després han funcionat o projectes que m'han passat per davant. He invertit a projectes que no han funcionat. Per sort, he invertit a projectes que han funcionat. Com deia el Quim, el gran premi nostre, que és el que busquem, es diu, com l'Estrelles Michelin, és el premi a la millor desinversió. És a dir, no premi a l'inversió. Ser inversor és molt fàcil. Aixequeu la mà i dieu, vull invertir en projectes. En un mes haureu invertit en 20 projectes, però això no té cap mèrit. Això és que esteu posant diners. El gran premi és quan has acompanyat un projecte, el projecte ha funcionat i 5 o 6 anys després ha sortit. Em van donar un per una inversió que és Olapic, que va ser un projecte que va anar molt bé. Això és una mica l'ofici, el que ens dediquem. I qualitat versus quantitat, que és el que acabo d'explicar. Un mètode simple. Mireu. Anem a veure si el projecte és viable. Primer, té que ser simple perquè aquí tot passa ràpid. Aquí no tens un any per analitzar una compte d'explotació, ni tens més d'una o dues entrevistes amb els emprenedors per entendre si és a l'equip. No pots reunir-te gaires vegades, perquè jo, mira, ni amb els de Cabify ni una, no em vaig poder reunir cap vegada, perquè hem anat tan ràpid. Per desgràcia, aquest món, les coses, tens que detectar senyals. Que després el resum us ho posaré, els francesos, com estàvem els de l'Heroi, és una paraula que s'assembla al català que es diuen signaux feble, senyals febles. Petites senyals que veus tu a una conversació amb uns emprenedors que dius, aquesta gent es porta molt bé. Ostres, estàs donant una entrevista i diu, aquests dos es barallaran al cap de 2 mesos perquè a la pròpia entrevista ja s'estan contradint. Són senyals, petites senyals. Anem a veure el projecte viable. El projecte viable primer té que tenir mercat, això és evident. Després us parlaré si hi ha mercat o no, com ho detectem, que per mi és la clau. Però perquè sigui mercat, diem també mercat en creixement. Fa poc es va presentar un projecte, una app de gasolina, potser fa un any o 2. Et permetia anar a una gasolinera i trobar el millor preu quan estaves anant en cotxe, et deia quina és la gasolinera més propera. I realment t'aportava un valor, després et donava un descompte i la gasolinera et feia un tipus de codi. Fins a quina hora tinc? L'organització està aquí, no? És que tenia fins la 1, però com que he començat tard, ara m'ho diran, no, Juanjo? Tinc 45, com que he començat un quart d'hora tard, puc acabar... Perfecte. Doncs el mercat té que ser aquesta app de gasolina. Què li passava? El mercat era gran, és una norma, el mercat és molt gran, el de la gasolina. Era creixent? No. El mercat de la gasolina, si tu inverteixes ara, si tu llences un projecte ara que vols que d'aquí 5 anys algú te'l compri, aquest que comprarà d'aquí 5 anys el té que vendre d'aquí 10 anys, sembla que ens han dit que d'aquí 10 anys el mercat de la gasolina o no existirà o serà més petit. És a dir, no confonguem mercats grans amb mercats amb creixement. Si hi ha mercat o no, us ho explico després, que és el contingut més fresc que tinc de tota la teoria que està a Silicon Valley, de com saber si un mercat realment hi ha mercat o no. Perquè els emprenedors sempre pensen que hi ha mercat. Optimísticament pensen que hi ha un mercat, però a vegades passa que no. I avantatge competitiva, que avantatges competitives, bàsicament, estic parlant de projectes que són tecnològics, és a dir, normalment tinc una tecnologia única. Quin és l'altre avantatge competitiva que normalment tens quan estàs llançant un projecte d'aquests?
Quin seria? Que no sigui la tecnologia. És que es diu que vaig el primer. Soc el primer que ho he fet. Soc el que vaig primer. La meva tecnologia no és molt radical, però soc el primer que he llançat un concepte així. Un exemple pràctic, real, actual. Hi ha una empresa que es diu idpuzzle.com. Número 1 als Estats Units és com un Netflix d'educació, on tens una plataforma on per donar les classes a tots els alumnes, algunes assignatures les donen en vídeos de 10 minuts. Li deixen a l'alumne que es miri 10 minuts el teorema de Pitàgores, que jo no l'entenia mai quan me l'explicaven a classe, doncs anava ja despistat i tal, agafen, te'l mires tu i tens una sèrie de vídeos, tens una plataforma amb 1.000 vídeos de professors de tots els Estats Units que l'han penjat, agafes el que t'interessa sobre el teorema de Pitàgores, li poses la teva veu i una sèrie de preguntes. Es miren els alumnes, es miren això, i després la classe és la classe invertida. Aquestes classes els alumnes participen, s'hauran fet servir un iPad o alguna cosa que normalment els és més agradable i les classes funcionen. Aquests van tenir aquesta idea, són 4 alumnes de Barcelona. Una cosa molt important, 4 que anaven junts des del col·legi des dels 3 anys. Avui no parlaré d'equips, però els inversors mirem molt si han treballat o es coneixen, perquè si no es coneixen i munten les startups se'ns esbarellen sempre. La vida de la startup és tant pujar i baixar, tantes opinions, tantes decisions equivocades, tants errors que tens que cometre, que si no està la gent ben unida, normalment acostuma a haver-hi un problema. Aquests eren 4 alumnes, van tenir la idea, van anar als Estats Units i això va ser el 2015. Quin avantatge tenien quan ho van fer? Van dir, nosaltres muntarem la comunitat d'alumnes i professors gratuïta, primer, la més gran de tot els Estats Units. I ara tu te'n vas als Estats Units i un col·legi té que decidir on anem a fer servir per algunes de les nostres classes això. Número 1, idpuzzle.com. Guanya 25 milions de dòlars cada any. Aquest any guanyarà 25 milions de dòlars. I està una valoració de més de 500 milions d'euros, 4 que ho van muntar. L'important és, l'avantatge competitiva és la tecnologia és molt simple, és uns vídeos i tal, és que he creat una comunitat i vaig al primer. O sigui que tinc que tenir mercat, que creixi, avantatge competitiva, després tenim que veure si és rentable. Perquè sigui rentable o idea hi ha 2 coses. El timing, què és el timing? El timing és si ho estic llançant al moment adequat o no. Vinga, una altra experiència personal. Vaig invertir un projecte que es deia Doctor Trade, any 2011, compra-venda de productes de segona mà, online. La idea semblava bona, mercat, avantatge competitiva. El timing era el correcte. Què ens passava? En aquell moment, la tecnologia mòbil encara no permetia que tu des del metro, l'autobús o o sigui, poguessis fer la transacció, veure les imatges del producte. Encara era molt lent. Exactament, però fa 10 anys no era. Vam sortir massa d'hora. Aquest projecte era un bon projecte, però que anàvem massa aviat. Quan vas massa aviat, tens que demanar més diners i a vegades els inversors es cansen. Pot ser que et salvis. Evidentment, si vas massa tard, estàs mort. Si ara aixeques la mà i dius, vull fer una red social per compartir fotos. Sembla que vas una mica tard, no? Si vas tard, estàs mort. Però si vas una mica massa d'hora, si no aconsegueixes capital, què ens va passar? Va aparèixer uns que es deien Wallapop, 2 o 3 anys després, que van fer el mateix, però el timing adequat. I Wallapop, un moment que tu anaves i podies servir la tecnologia, podies fer servir la tecnologia mòbil. A l'equip, no entraré perquè no tinc temps, però hi ha tota una història dels que teniu experiències portant gent. Normalment jo crec que són bons inversors. Per què? Perquè detecten si realment a l'equip hem treballat amb molta gent, i veig hi ha equips que funcionen i hi ha equips que no. Si amb aquestes entrevistes detectes que hi ha un equip bo darrere, una sèrie d'atributs i manera de fer-ho, i en general, el projecte aquest que em van donar a mi de la PIC, un projecte que va anar molt bé, l'equip em va presentar una idea al principi, però va pivotar 3 vegades completament. Va acabar fent una cosa, als Estats Units, que era un visual e-commerce, que no tenia res a veure amb el principi, però és que l'equip era boníssim. Eren 3 fundadors, un havia estat a Boston Consulting Group, els 3 es coneixien, havien estudiat un màster junts, realment era gent molt ben preparada. O sigui que a vegades si inverteixes en persones, si tens el bon equip, sembla que te'n podràs sortir. Viable? Anem a mirar si és viable.
Anem a mirar després si és rentable, però encara li queda la part més important. Hi ha projectes viables i rentables que no són invertibles. Això és molt important també pels emprenedors. És a dir, la invertibilitat d'un projecte té que veure per dues coses. Per dues coses. Per projecte que sigui invertible té que ser complir el que hem dit, viable i rentable, després té que ser escalable. Per què penseu que té que ser escalable? Escalable és perquè no podem invertir en projectes que no escalin. A veure qui m'ho diu. Escalabilitat. Escalabilitat. Qui m'ho pot dir? Fort, fort. No, però podries guanyar diners, però el concepte escalabilitat, aquella curva que us he explicat al principi, és per invertir, el projecte té que explotar, o sigui que té una escalabilitat. És a dir, va ser WhatsApp, no? Amb una petita inversió van començar a créixer, no? Facebook, com creixia? Ja van muntar la plataforma i creixia sol, era superescalable. No tenien que invertir i anaven creixent. L'escalabilitat tindria que veure més cap aquí. Pot ser que guanyis diners i que no siguis molt escalable. Anem a dir, ostres, no sé ara si està aquí perquè s'ha anat, però el projecte del Quim és un projecte viable? És un projecte rentable? No sé si tu podries estar de minoritari a aquest projecte. Recorda que quan invertim estem de minoritaris. Estem per posar uns diners que ens donen una participació petita i posem aquests diners per ajudar aquest projecte, tiri endavant, l'ajudem, exploti, creï un valor, però després volem sortir. Perquè si els meus besnets tenen l'1% d'una empresa que no és escalable, no tinc res, ja sabeu que el minoritari no té cap valor. En qual ens obsessionem molt amb l'escalabilitat, que té que veure una mica també amb les opcions de sortida. És una mica lleig, perquè et diuen, abans de començar estàs mirant aquest mètode de filtratge que em deia, estàs mirant ja si pots sortir. Sí, perquè jo considero, malgrat aquest món és un món molt financer i és un món també una mica especial, pots ajudar molt i pots fer unes empreses fantàstiques. Us asseguro que ID Puzzle, que tinc una part allà ja treballen 150 persones, superben pagades. L'equip de desenvolupament està a Barcelona, hi ha com uns 60 o 70, i altre equip està als Estats Units. No és dolent esperar a sortir. Ja vindrà una altra empresa o qui sigui i farà l'altra part de creixement. Ens mirem sortir. Si no hi ha opcions clares de sortida i si no hi ha escalabilitat, i l'escalabilitat, ara no puc entrar en cost d'adquisició client, valor a llarg plaç del client, i una sèrie de conceptes, és millor no entrar, malgrat a vegades són bons projectes. Seguiment i sortida, respecte al seguiment i sortida, compta amb l'Smart Money. En general tothom diu que l'Smart Money, jo vull inversors intel·ligents. Quan us acosti algú que digui jo soc un inversor intel·ligent, podria ser que darrere hi hagi un monstru amagat. Que el monstre amagat és un que et diu vindré a veure't cada dia per explicar què és el que tens que fer, perquè jo soc molt llest. I hi ha molts casos de molts projectes que l'inversor es posa allà dintre amb una actitud massa activa, diguem-ne, pot ser que tinguis una actitud de voler dir què és el que tens que fer, i normalment aquests projectes acaben també en conflicte, perquè clar, evidentment, si tu has invertit en un bon equip, per què tens que estar allà cada dia? Veus algun inversor, un business angel, diu, és que tinc que anar allà cada dia. Dic, és que el problema és que no vagis cada dia, és que t'has equivocat amb el projecte. Cuidado amb l'Smart Money. Els inversors, a mi m'ha anat bé els projectes on he estat, la paraula és més passiu, que sembla una paraula dolenta, però és a dir, estic a la teva disposició perquè em demanis el que necessites. Però jo no estic a cada dia al costat teu explicant-te què és el que tens que fer, perquè segurament no ho sabria fer, perquè no sóc emprenedor. Però important, és una senyal, la paraula Smart Money, que sé que té un bon sentit, a darrere amaga aquest tema, amb la qual cosa de seguiment dediquem poc. Una vegada ja has invertit, et mantens a disposició de l'emprenedor, a vegades et demanen algunes coses, aquests ID Puzzle, per exemple, estan als Estats Units, o la PIC també estava a Nova York, una època jo vaig dir, ostres, hi ha molta gent, catalans, que s'estan anant cap a Nova York i potser jo tinc una oportunitat, a vegades et donen la possibilitat d'invertir, i dos d'aquests projectes que m'han anat bé estan allà. Però en base aquí.
Smart Money compta. A l'heroi management participatiu. L'heroi vaig aprendre als francesos un management de dir tu estàs a disposició dels teus equips per apoyar les seves iniciatives. És una mica un model una mica teòric, però no estàs aquí per dir-los què és el que tenen que fer. Estàs per formar-los, per donar-los informació, perquè ells et proposin idees i tu tens uns recursos i apoyes les seves iniciatives. És una mica teòric, però el sentit amb startups és bàsic, aquesta manera de fer. I el mercat secundari, estem molt a prop perquè a vegades hi ha projectes que et van molt bé, però tu vols sortir, perquè tu no pots esperar fins al final. Expliquen històries d'un de Facebook que va sortir al principi i també amb tots els projectes. Però en general tu no vols esperar fins al final. I ara hi ha molt mercat secundari. Quan tu tens una participació d'una startup i la startup va bé, hi ha molta gent que si l'emprenedor està d'acord, et compra aquesta participació. Inclús hi ha fons ara que s'estan dedicant a això. Ens truquen i ens diuen, escolta'm, aquesta participació tens aquí, i tu penses, dius, ostres, i si això val 10 vegades més d'aquí? És molt divertida aquesta decisió, Valdrà, no t'ho venguis, no? Després dius, escolta'm, que s'ha multiplicat per 10. Què fem, no? I a vegades no t'ho vens i acaba anant malament, no? Però important és que s'ha desenvolupat molt el mercat secundari. Com a inversor tenim que estar atents. Això és mantenir sempre una bona relació amb l'emprenedor, ajudar-lo, ser honest, no fer-li cap jugada mai, perquè si no, no et facilitarà mai. Hi ha una qüestió d'ètica, però a part de tot és que mantens la relació i t'ajuden en aquest cas, perquè sempre ho té que validar l'emprenedor. La veritat és que no, perquè vaig tan apretat de temps que no estic fent debat, però seguiré així perquè se m'acabarà, si no s'acaba el temps. Validació d'idees de negoci. Validació és el més important. Validació és... Realment hi ha mercat per aquesta idea? La majoria dels projectes són idees d'algú que té idees, perquè sempre hem valorat a la gent que té idees. I abans, una tia que té moltes idees. Ostres, que bé. Amb l'entorn actual que hi ha, de comportament consumidor, digitalització, tenir idees, quasi diria que té poc valor. Molt poc valor. Molt poc valor. Perquè la majoria dels projectes són algú que ha pensat que el mercat li demanarà una cosa i a partir d'aquí fa un business plan, escriu 50 pàgines del que ell pensa que serà. N'he vist molts d'aquests projectes i he invertit en projectes aquests. Doncs em van a demanar diners, li posen diners, llencen el producte, produeixen el bé o servei i al cap d'un any diuen, anda, he perdut 1 milió d'euros i un any perquè realment el mercat no necessitava això i tinc que pivotar, que és una paraula que està de moda, pivotar. Ja, però és que pivotar t'ha costat 1 milió d'euros i un any. Amb la qual cosa, el que s'està fent molt èmfasis ara a totes les acceleradores Silicon Valley, el que fan és, quan tu tens una idea, escolta'm, anem a validar si realment hi ha un mercat. Ara tothom, quan presenta projectes, teniu que dir que heu validat. I després els inversors estan contents i diuen, ha validat. Però com es valida? Com es valida una idea? Com valides si hi ha un mercat? Ara aquí això sí que m'atreveixo a donar el micròfon. Com valides si hi ha mercat? Tu perdona'm que has intervingut i et vull... Sí. Com valides si hi ha mercat? Tu tens una idea i com vas a validar-ho? Com fas la validació? Perdona, però... Primer miraria si cobreix alguna necessitat. Sí. Però com faries l'exercici pràctic? Com t'enfrontaries a la situació? Vale, tinc aquesta idea, crec que hi ha una necessitat o no? Què fas? Vas a parlar. Agafes dades. Només dades? De moment, sí. I quan ja tens dades que et diuen sembla que hi ha un mercat, què faràs? Depèn. Si necessites diners, demanar-los. No, però encara per donar-te diners et diran si has validat. Mira, t'adelanto. La validació sempre té una part, a més de les dades, que és una conversació amb els futurs clients. Tu vas a parlar amb un client i li dius, escolta'm, tu això t'agradaria? Amb 1, amb 10 o amb 100? I puzzle. Els agafen els 4, els porten a San Francisco i els diuen 6 mesos estareu visitant a professors. Aquesta idea que teniu dels vídeos està molt bé. Te'n vas de dilluns a dijous i el divendres torneu, refeu les entrevistes que heu fet amb els professors i ens dieu si exactament... Ells volien un vídeo de 10 minuts o de 15 minuts o de 100 o volien el que sigui. Van estar fent un procés obsessiu de validació amb una sèrie d'entrevistes que ara us explicaré una mica uns detalls de com fer-les.
Són entrevistes. Sembla una cosa que tothom ens diu, no, jo sé validar. No sabem validar, perquè validar és una conversació amb algú que et té que dir el problema que té. I si tu vas amb algú i li dius, escolta'm, et vull vendre això, pagaries això per aquest preu? Doncs en principi et menteix. Els clients, la gent ens menteix. El llibre sobre el que està basat tot això, que si voleu teniu accessible per Kindle, em sembla que costa 9 euros, es diu The Mom Test, el test de la madre. Perquè és un tio que porta 10 anys fent això i diu, si vas a la teva mare i li presentes un projecte i l'empenys, acabarà mentint-te i et dirà sí que comença amb un exemple que un emprenedor li presenta un projecte a la seva mare. És a dir, els clients ens menteixen, però ens menteixen involuntàriament per pietat, per ajudar-nos, perquè no s'ha fet el procés bé d'entrevista. És increïblement important que feu un procés d'entrevistes i de detecció del problema. Un exemple que us poso que van fer això també, Peloton. Algú coneix Peloton? Algú coneix Peloton? No? Sabeu, és una empresa que es dedica a vendre bicicletes estàtiques per a casa. Ven bicicletes estàtiques per casa i ells van dir, la gent vol anar a casa a fer esport. I és una bicicleta superxula i tal, val com $2.000, amb una pantalla a davant que tu et veus amb altres que estan fent esport. I ho pots fer des de casa. Als Estats Units, que veuen tots separadament i tal, els hi va molt bé i és d'allà. Ells pensaven que el problema que anaven a resoldre abans de fer aquestes conversacions era la gent vol estalviar temps, amb la qual cosa fa bicicleta a casa. Altres deien, no, estaràs més en forma, no? Si fas servir aquesta bicicleta, com que et compara amb altres i tal. Però ells tenien la idea inicial i van anar a fer, basat en el de Montes, van anar a fer conversacions amb clients. A base de moltes conversacions, explicaré com es poden fer aquestes conversacions, que se van donar compte, del primer milió d'usuaris, el 70-80% era gent que els hi explicava jo no vull anar al gimnàs perquè el meu aspecte físic em fa vergonya. Hi ha molts casos d'obesitat als Estats Units, hi ha molta gent que per lo que sigui, per obesitat, per lo que sigui, no volia anar. O sigui, el problema no era el que pensaven ells, era el que els hi va dir el client i va establir una conversació amb el client per dir, escolta'm, aquí ens donen una pista de que la gent no vol anar al gimnàs perquè li fa vergonya estar a un gimnàs. I van trobar els primers clients. Una empresa factura 50 o 60 milions d'euros. Per mi, l'inspirador d'aquest cas és que no ets tu el que... Home, tu tens una idea inicial, no? Posar una bicicleta a casa. Però, per exemple, què van fer? Doncs a la pantalla no hi havia una càmera per veure, perquè si et posava una càmera deia que no estaves en forma. Escolta, traiem la càmera. Van determinar tot en funció de la detecció del problema que ho van fer basat en el tema. Perdó que està posat en anglès, us ho traduiré, però és basat perquè faig servir les mateixes frases. Com parlar amb els clients si és una bona idea quan saps que et mentiran. I ho notes en projectes. Sí, m'han dit que sí, que ja compraran i tal. Fa poc em va dir, no, m'han comprat el circuit de Catalunya, se'n quedarà 2 unitats d'una espècie de containers i tal. I diu, bueno, però m'ha dit que li deixi gratis durant 2 anys. No t'ha comprat. T'ha dit que li deixis gratis, però no t'ha comprat. Es nota quan algú no ha fet el procés perquè no té clar si realment... Parlar amb els clients és molt difícil. Una mica pistes que us dono aquí. Parlar de lo que és... A veure, que tinc que refer el timing. 12:15 començava, no? 12:30, 12:40, queden 8 minuts. Perdona'm? Ja, però a vegades que no em renyi. Fins ahir? 7 minuts, 7-8 minuts. Perfecte. Talk about their life as a idea. No vagis allà a dir-li, tinc una idea. No, sinó, escolta'm, professor, quin és el teu dia a dia als col·legis? Quins problemes tens amb els alumnes? La conversació comença així. No comença dient-li, et vull venir a vendre una cosa. Parla de coses del passat en comptes d'opinions. Jo crec que el futur serà així. No, parla de com ha sigut el seu passat i el que està vivint. Talk less i listen more. Parla poc, són conversacions. La conversació, també a vegades els que es dediquen a ventes ho fan, però en general és una conversació d'escoltar i no d'anar a empènyer ja, conversa amb el client, que la teva idea és la bona.
I diu preguntes que ni la teva mare et podria mentir. Està posat una mica machista perquè el llibre és americà, està fet d'aquí fa 5 anys. Però mare o pare, anem a posar, però es diu de Mom Test el llibre. Anem a fer un exemple de bones preguntes i males preguntes. Escolta, penses que uns vídeos per nens i tal és una bona idea? Això penseu que és una bona pregunta o no? Una conversació? No. Això ja li estàs forçant. Diu, doncs sí, sembla que és bona idea. No. Compraries aquest producte que fa això? L'estàs forçant. Aquí no trobaràs el que va dir l'usuari de Peloton. Pagaries per això? Tampoc. Què et preocupa? Why do you worry? Què et preocupa? Aquí comences a tenir una bona conversació amb el client, comencen a dir-te. Saber si els emprenedors han fet això, no que ho diuen, sinó saber-ho, és bàsic. Bàsic. I als inversors el que ens diem, escolta'm, si no, vine que t'explicaré com fer-ho, perquè t'has imaginat un mercat que potser no estava. Parla'm l'última vegada que et va passar que un alumne a la classe no escoltava i vas tenir un lío. Què passava? No, que era algú que sempre estava amb un iPad i no escoltava tal. Potser a partir d'aquí treus una pista i comences a veure que el problema que tu t'imaginaves o el confirmes o el canvies. Si tu canvies i has fet això, no perdràs 1 milió d'euros i un any. Perdràs 10.000 euros i una setmana que vas dissenyar el producte. Es diu fallar ràpid i fallar barat. No que no fallis. Ens han educat que tens una idea, que aquest tio no falla mai. Aquesta tia no falla mai, té una idea, pum, l'executa, no? No, tens que fallar, perquè això és molt complicat, però quan fallis, falla ràpid i falla barat, no? Alguna cosa més? Que són 3 conversacions diferents. Conversacions, la primera del client i el seu problema, aquesta és la conversació més important que no es fa i que teniu que fer i que els inversors tenim que saber si l'heu fet. Ja després ve una altra entrevista, una conversació, quan ja tens la solució, va el professor i dius, bé, aquesta és la solució, però això va després, i després ve la venda, però és diferent. La primera fase no la fa ningú. Hi ha un lloc a Google, perquè això no només ho fan servir les startups, les grans tecnològiques tenen equips experts en anar a tenir conversacions amb els clients per saber si hi ha una necessitat o no. Google és el que més contracta gent així. Vaig a treure una utilitat nova a Google. Ves a parlar als clients si realment ho necessiten o no abans. És un dels elements. Tindré que passar ràpidament d'això perquè no tindré temps, però algunes dades. Mireu. La valoració, això és 31 de setembre, PitchBook. 31 de setembre és relativament recent, perquè ens costa molt tenir dades. Mireu les valoracions. Cada vegada els bons projectes et demanen més valoració. Abans deien, va, dona'm 200.000 euros, entre diversos inversors, i et dono el 10%, o et dono el 20%. Ara et diuen, no, la valoració inicial és més alta, és a dir, com que hi ha tant diner que està entrant, però jo dic que no té que espantar. No sempre és així, però jo, els projectes que m'han anat millor han sigut els que he comprat més car. Quina curiositat. Sempre pregunto, compraria un projecte car o barat? Home, és que si és un bon projecte no te'l tenen que vendre barat. Si és car, és que els tios tenen bona demanda, pensen que ho faràs, evidentment, pot ser que et funcioni. I això és el tamany de la ronda, el diner. Només aquestes 2 dades per explicar que està pujant. Ostres, que ràpid que ha anat tot. Això són els últims unicorns. Aquesta presentació la posen a disposició? No, bueno, si no, jo crec que sí. Aproximadament sempre us dono la presentació per les dades. Unicorns. Europa està començant a produir unicorns. Empreses que valen més de 1.000 milions de recent creació, que això no passava. Inclús veieu el número, el 21, el número total d'unicorns que s'han creat 92, mira els anys anteriors. Quan ja es diu que una empresa és de 1.000 milions, ja dius, ostres, aquí ja. Què passa? Ara, si deixeu el gràfic, què passa? Les grans empreses, les grans, com que no saben fallar ràpid i fallar barat, perquè els equips, jo he estat a multinacionals, i allà fallar, quan fallaves tenies que amagar-te, donar-li la culpa a un altre, hi havia unes batalles als comitès de direcció. Aquí ara consisteix en que si vols aprofitar els nous mercats que venen, és aquest model de fallar ràpid i fallar barat, i això les grans no estan preparades. Per això si veieu els últims grans disrupcions no els ha fet gent del sector. No sé, per exemple, Booking, no? Booking, uns holandesos munten
I resulta que 3 tios, i on estaven els grans operadors, les grans companyies aèries que tenien dades, diners? Com és possible que hagin deixat escapar el gran part del pastel? Perquè són empreses que no estan habituades a fer aquest model que us dic jo de fallar ràpid i fallar barat. Comencen ara les grans a tractar de desenvolupar mètodes que permetin aquesta dinàmica de fallar, d'aproximar, de provar. Però en general els executius que s'han quedat a aquestes empreses són els menys emprenedors, normalment és el que passa. Una competència, i acabo. Una competència, l'explicaré perquè també l'he posat en anglès, perquè aquesta és una competència d'Apple, Deal with Ambiguity. Què és el que deia el Quim? Et diuen, i acabo. Diu el Quim que no era molt bon estudiant, ha dit, no? Què ha dit que no era bon estudiant? I al col·le què ens explicaven? Fes una cosa, acaba-la i després comença en una altra. Per exemple, no responguis al problema fins que no t'hagis llegit bé tot l'enunciado, perquè en principi tenies temps, que era lògic, el que ens explicaven, que es deu explicar ara, té certa lògica. Què està passant ara? Doncs que tens que prendre constantment decisions sense tenir informació. Aquests que volen muntar startups no tenen informació, no s'han llegit el problema i tenen que prendre decisions. Si no, estàs habituat a deal with ambiguity, tractar amb l'ambigüetat. Tens que ser feliç amb l'ambigüetat. Si t'estressa l'ambigüetat, que ens passa a vegades, no et fiquis en aquests entorns, perquè et costa. Deal with ambiguity. Tens que ser feliç. Inclús diuen que la gent pagaran diners per la gent que estigui habituada a això. Perquè, ostres, em surt molt petit aquí, ara quan he vist aquesta. Però què diu que és un expert en deal with ambiguity? Perdona'm una pregunta. Tindran a disposició la presentació? Sí, la tindreu, ho dic per si us la podeu llegir en detall. Mireu, Deal diu, tu tractes amb els canvis de manera eficient. Pots prendre decisions sense tenir tota la informació. Any 2011, 12, 13 o 14, no sé quin any era, llancen l'iPhone 6 a Espanya i no ens diuen quants ens n'enviaran. El dia abans fèiem el llançament de totes les botigues, no ho sabíem. Clar, allà si aixecaves la mà i et queixaves, deies, però home, com és possible que em feu fer un llançament? No, diu, escolta'm, si no és perquè no ho sabem, perquè estem fent un llançament per tot el món. Ho sabràs el mateix dia quan t'arriben, gestiona aquesta ambigüetat i fes-ho el millor possible, perquè no t'ho podem dir. Si amb aquests entorns no estàs a gust, no estiguis al món startup. Diu, quan no tens situacions que no són clares, t'estresses malament. I diu, you do need to complete task, o sigui, que tens que acabar-ho tot, això del col·le, no? No estem habituats a començar una cosa i els que munten startups, aquesta competència, el deal with ambiguity, tenen que tenir. Vaig començar una cosa, un mes després m'he donat compte que tinc que començar una altra, doncs tinc que ser capaç de fer-ho. A vegades hi ha gent que està com molt tancada. Això, deal with ambiguity, una competència bàsica. Són 16, em passo un minut. Quina missió tenim? Per què estic aquí jo? Tots tenim una missió que és molt important, que és, hi ha un problema aquí, aquest model, que 1 de cada 10 funcionen. Als Estats Units, 1 es forra, anem a dir-ho així, i 9, desigualtat social, problemes a les ciutats. A llarg plaç, si els que invertim millor i els diem als emprenedors, no, valida bé el teu negoci, que està començant a passar, la gent o no llança el projecte o quan el llança bé, amb la qual hi ha menys fracàs. Els que inverteixen també hi ha menys fracàs a la inversió. Una de les coses aquí a Girona que es té que aconseguir és que hi hagi més dinàmica d'inversió privada, que els inversors inverteixin millor. I clar, perquè si hi ha un inversor que la majoria li va malament, doncs abandonarà. La missió és ajudar que hi hagi menys fracàs amb aquests projectes. Ho diu així com una missió més enllà del que us he explicat. Moltíssimes gràcies per venir aquí. Ha sigut un plaer. Gràcies. Ostres. Tens aquí el micròfon i això t'ho deixo aquí.